I després del gran espectacle Entre llençols de relats eròtics, la companyia Entrellaçats ens presenta Sense llençols. Amb nosaltres, Cristina Masdeu, Josep Maria Pinyol, què tal, com esteu? Bé, Molt bé. molt bé. Aquest divendres 30 de novembre, Teatre Tarragona, ja hi tornem a ser, relats eròtics. Relats eròtics. Escolti, fins en quin punt d'explícits, forts, picantots, allò... Dius, nyac! Hi ha una mica de tot. N'hi ha que són molt passionals, n'hi ha que són més còmics, hi ha que situacions que són molt curioses, que no diries, escolta, no pot ser que aquí... Pues sí. Aquí hi ha tema, no? Això es comença a enredar, hi ha tema... Escolteu, ja, majors d'edat, per més de 18 és l'espectacle, Nosaltres el recomanem per majors de 18 anys. o per si un cas algú se'ns ofengués, s'enfadés... Bueno, no, més la gent més jove potser ja és potestat dels pares Exacte, que decidir decideixin si el volen portar o no, depèn de la clar. seva educació sexual. Ah, exacte, depèn de Clar. l'educació sexual que hagin rebut a casa. Llavors, a partir d'això, escolteu, això són contes nous, fets expressament per un de vosaltres, l'Òscar, oi? Sí. Sí. Pràcticament La tots són majoria, escrits sí. per l'Òscar Soler, n'hi ha algun que hem escrit entre els altres. Se van valentonar, no? Ja ho tenim aquí. Repetiu personatges o feu personatges nous? Vosaltres, com a actors, Fent personatges nous. Tots nous. Sí. Tots sencers, Sí, no? sí, Ja és un guinyo dels personatges, de què sortien en un conte anterior, No. tornen a sortir per aquí, allò... No. No, perquè és un tema que és tan divers i hi ha tanta cosa a tocar que no hi ha necessitat de repetir res perquè idees les que vulguis. Què hi ha? Chico-chica, chica-chica, chico-chico... Hi ha de tot, aquí? Hi ha de tot. Sí. Hi ha de tot, sí, sí. Molt bé, això està A molt tots bé. els gustos. Sí. Diferents opcions i situacions, pel que Sí. deia. Sí. Entrellaçats sou vosaltres, sense llençols, Sense l'espectacle llençols. l'espectacle Anterior era Anterior. entre llençols i ara sense Sense. llençols. Ens Hem els fet un pas traiem, més, ara ja ens els traiem. traiem ja obertament i parlem tranquil·lament. Sí. Bueno, mira que al principi ho he dit bé, però ara ja, sort que us tinc a vosaltres aquí, d'apoyo del presentador. Moltíssimes gràcies, us veiem, i si voleu saber més, doncs a l'entrevista que adjuntem amb aquest vídeo.